Hola, com estan? Comença una nova temporada del programa El Anàlisis en Ràdio Gandia Ser i Telesafor. Cada setmana posarem en esta taula de debat un assumpte d'actualitat per a conèixer l'opinió dels nostres responsables polítics municipals. I per arrencar esta nova temporada hem cregut convenient parlar de l'assumpte que ha copat l'actualitat mediàtica de bona part de l'estiu, per desgràcia. Parlem de l'incendi que es va originar a Lluchent el passat 6 d'agost i que va acabar afectant a diversos termes municipals, entre ells el de Gandia, amb conseqüències devastadores. Els presento primer els convidats que ens acompanyen avui. Està amb nosaltres Miguel Ángel Picornei, regidor de Serveis Bàsics al Ciutadà de l'Ajuntament de Gandia. Què tal? Benvingut. Hola, gràcies per convidar-me. Xavier Rodenas, regidor de Gestió Responsable del Territori a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies. Vicent Gregori, coportau del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, i in iniciem temporada. Sí, iniciem temporada. I Ciro Palmer, portau del grup municipal de Ciutadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, gràcies. Bueno, és cert que resulta fàcil fer valoracions quan ja ha passat tot, però amb el que sabem ara, comencé per vostè, senyor Picornell, es podria haver evitat almenys que el foc arribara a les cases o, o potser van confluir moltes circumstàncies, uns terrenys inaccessibles, unes condicions meteorològiques de màxima sequera... Jo diria que més, més, més bé segon, no? Eh, si fem una història de com comença, comença amb un, amb un raig latent, eh, dels eh, vora 500 que van caure en aquest episodi de, de tormenta i xuta, de tormenta seca, no? I eh, l'episodi que es va produir, crec que recordar que en la vesprada d'aquell dimarts 7 d'agost va fer que confluïren eh, una sèrie de condicionants meteorològics i també de la mateixa dinàmica de l'incendi que el convertirà en, eh, en, en una catàstrofe inevitable, no? I això per què es va produir? Pues perquè va haver un canvi súbit en la direcció del vent que va fer que eixe incendi, que en un principi començava molt allunyà de Gandia, eh, precisament per eh, les condicions orogràfiques també i el fet que els bombers des de terra no pogueren actuar per la inexistència de pistes forestals, pues, hagueren de eh, deixar-ho tot a l'albur dels mitjans aeris que per la nit, com bé sabem tots, no poden operar. ¿no? van confluir totes aquestes circumstàncies. Eixa bola de foc va fer que l'incendi acabara eh, circulant pel barranc de Borrell com si fos una autèntica autopista i el que va fer en aquest moment eh, el, el centre avançat de comandament, que és el que dirigeix les tarees d'extinció i que és realment el, el nucli central de totes aquestes eh, missions que hi ha al voltant del mateix, va ser protocolitzar o complir el protocol que hi ha de salvaguardar primer les vides humanes, segon els bens materials i tercer el bosc pròpiament dit. Jo crec que es van donar una sèrie de, de circumstàncies, totes elles negatives, que van fer pues, que patirem un incendi com feia més de 50 anys que no s'havia patit precisament en la mateixa zona. I traslladar la mateixa pregunta al senyor Rodenes, que a més és especialista en la matèria, no es podia evitar eh, que aquestes flames arriben a les cases? Era complicat perquè al final sempre hi ha un factor de, de catàstrofe, no? de, hi ha incendis, de fet n'apaguem molts a l'any, que es poden eh, controlar, que si s'han fet les tasques de prevenció prèvies són més fàcils de controlar, però després n'hi han també desgràcies, n'hi no? han situacions que també passa en, en, en l'entorn urbà, no? que són complicades, de, per moltes mesures de prevenció, són complicades de, de solucionar i s'han de minimitzar. Jo crec que entrem en una fase en, en aquestes situacions de minimitzar els danys i sobretot els danys humans. No? Jo crec que en aquest cas eh, l'objectiu principal era que no n'hi haguera cap pèrdua humana, podien haver haver-ne agut, tant de professionals com de persones, i jo crec que se va complir aquest objectiu, que era el, el principal. Després d'això, eh, jo he portat a moltíssima gent al Borrell, eh, en excursions, eh, a col·les, i moltes vegades acaba dient que, que gaudiren d'allò perquè era fàcil que algun dia es cremara, perquè venim d'un escenari eh, quasi gairebé pues, de 2.000 anys de, de sobreús de les muntanyes, on eh, les fotos de, del plan Marshall del 650 mostraven una comarca semidesèrtica, perquè n'hi havia un ús abusiu de la muntanya, han passat a tot el contrari, a una, deixe, una deixesa d'ús, i en aquest equilibri dir que a l'home tant li costa, doncs està segurament eh, la possibilitat de conviure millor amb la natura sense aquests drames, no? però això ho hem d'aprendre perquè no ho hem sabut fer mai i ara estem retornant a la muntanya recuperant els usos, la ramaderia, l'agricultura de muntanya, però tot això eh, necessita inversions i, i diners públics perquè ningú, jo crec que ara tot el món parla, és que s'hauria, sí, però qui va? Qui va a la muntanya a recuperar la pastura? Qui va a la muntanya a tornar a fer carbó, aunque siga així, pues, eh, més artesanal, no?, usos més artesanals o l'agricultura de secar. Doncs és complicat, és, eh? són polítiques que altres llocs de l'Estat i d'Europa de, de, funcionen perquè n'hi ha molta inversió pública. Nosaltres hem agafat un, un país arruïnat i en els dos anys, en els tres anys de gestió que portem, s'han recuperat eh, mesures que no tenien que haver-se deixat d'existir de, de, mai, com era l'ajuda a propietat privada forestal, que va estar 22 anys parada després d'haver funcionat 10 anys. Si això, aquestes ajudes no hagueren deixat d'eixir de, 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 de cada any, pues segurament haurien estar millor preparats. Tot i que, ja dic, que és un drama i, i acaben de fer feines en el Borrell. Feia un mes i mig abans, havíem estat un mes treballant, fent faixes auxiliars, fer podes de prevenció d'incendis, no va servir de res, relativament. Segurament l'incendi no va tindre la mateixa potència gràcies a que la va tindre, però segurament la, res... la regeneració serà més fàcil gràcies a aquestes faenes que van fer. Però, evidentment, davant d'aquestes catàstrofes tan magnànimes, és difícil que aquestes mesures de prevenció puguen servir. Senyor Gregori, com va veure tot, bueno, tota l'evolució de l'incendi, la gestió, la postgestió, Sí, com bé has dit al principi, jo crec que ha sigut una tragèdia que no sols ens ha afectat com a municipi, mediambientalment sobretot, sinó també a aquests veïns que han patit realment eh, que el foc arribarà a les seues vivendes. I jo per això, en primer lloc, vull que agrair tot el treball que, que se va fer per part no sols de bombers, sinó brigades forestals, eh, tots els esforços i coses de, de seguretat també que van estar durant aquests dies del, de l'incendi atenent, intentant també coordinar tota aquesta eh, població, i també de tècnics municipals de l'Ajuntament de Gandia que es van posar a disposició per a intentar ajudar a aquestes persones afectades en les seues vivendes. Eh, dit això, nosaltres també eh, des d'un primer eh, moment van seguir totes aquestes instruccions que anaven eh, donant-se i tot el procés que anava desenvolupant-se en aquesta eh, tragèdia. A la pregunta de si això se podia haver evitat eh, o no, jo crec que cap des que estem massiu, bueno, possiblement Xavi és el que més eh, coneix pels seus eh, estudis, però eh, una tragedia d'estes de vegades és molt, com, molt, complicada eh, saber com va desenvolupar-se. Davant això sempre estan les tasques de prevenció, que sí que les administracions públiques han de fer una gran llavor per a evitar-ho, no és que eh, eh, siga el, el tot per a evitar un incendi, però se fa una gran tasca a l'hora de quan se produeix una, una drama d'estos, de, de poder minimitzar o evitar esta gran eh, tragèdia i un poc també la coordinació en aquests eh, moments del que està eh, o, No? Va ser bona la coordinació? des del de nostre punt de vista, una valoració eh, tècnica o professional jo crec que tampoc la podem fer perquè no, no som qui per a, per a, per a fer-la, ni coneguem eh, en la seva especialitat quins són els, tots els protocols a nivell de bombers, a nivell de, de coordinació. Si ens basem en algunes crítiques que han eixit eh, de veïns a l'hora, per exemple, del desalojo, l'altre dia vam estar, eh, estava Xavi també com a president de la Junta de Cites, estava Ciro, jo també eh, vaig anar eh, a alguns veïns es queixaven d'aquesta descoordinació a l'hora de fer el, el desalojo. També hi ha que tenen en, en, en compte la, la, la premura de, de, de les circumstàncies. També hi ha algunes veus crítiques dins del de el que són eh, els professionals o, o, els bombers, alguns sindicats dels bombers que parlaven de que no hi havia una coordinació de totes els, les brigades i de, i de tots els cossos eh, a l'hora. Eh, possiblement se poguera haver minimitzat d'una altra manera eh, però això no ho sabrem eh, per desgràcia, sinó que s'ha de cometre, i jo crec que el que ens ha de preocupar és a partir d'ara, que és el que s'ha de fer. D'una banda, per a que si se torna a produir s'actue eh, millor, s'actue més coordinats o s'actue en més agilitat i se pugui previndre en més eh, antelació i d'una altra banda per a atendre totes aquestes demandes que eh, els veïns afectats eh, sol·liciten i que els municipis també afectats necessitem per a atendre pues, totes les acometudes que per aquest incendi s'han pues, eh, produït. Senyor Palmer. Sí, como comentaban uh, los uh, compañeros, el riesgo cero no existe. Eso nunca, por mucha prevención, por muchas cosas que hagas, siempre hay algo que desgraciadamente te, te supera. Pero aquí hay dos cosas que me gustaría a mí, a mí resaltar. El eh, tema de, de prevención. Mm, comentaba el otro día al Junta de Distrito que por ley le corresponde a los vecinos el mantenimiento de sus parcelas. Perfecto, pero luego pasa el ayuntamiento a pedir permisos para poder cortar árboles, para poder hacer un, obras de mejora de esas viviendas, de esas parcelas, y en toda marchuquera, repito, en toda marchuquera sistemáticamente se niega ese permiso. Mm, argumentan que las urbanizaciones no están acabadas, miro unas excusas, pero la buena cuestión es que tú quieres cortar un árbol, un, un pino en tu parcela y lo tienes que hacer de forma ilegal porque si pides permiso te van a decir que no. La Confederación tiene que tomar cartas en el, en el asunto para limpiar barrancos, agueras y, y, y ponerse un poco en la medida de lo posible de la prevención. Yo sí que quiero resaltar varias cosas, porque he oído algunas cosas por ahí. El día de los incendios yo asistí a algunos sitios y sí que puedo decir que todos los miembros del Gobierno, absolutamente todos, estaban a pie del cañón, cada cosa lo que sea. La coordinación. Pueden haber muchas quejas, puede haber muchas uh, discrepancias, puede haber todo, pero um, quedémonos con el resultado. Ni un herido, ni una desgracia personal. Pues solamente con eso ya es un éxito. ¿Que se hubiera podido hacer mejor? Por supuesto. ¿Que se han eh, quemado algunas casas? Pues eso es una desgracia, pero eso es lo de siempre. Por muchas medidas de seguridad que se pongan, accidentes de tráfico siempre habrán. Lo que se trata es de, es de paliarlas. Yo sí que quiero decir que la coordinación. En el momento del incendio por parte del, del ayuntamiento, allá donde fui yo, estaban prácticamente todos los miembros del, del gobierno e incluso muchos funcionarios. Incluso me consta que algún funcionario se le buscó, pero desgraciadamente estaba, estaba fuera. Nosotros no queremos sacar ningún tipo de rédito político de una desgracia como esta, sino todo lo contrario, aportar ideas. Y una de las ideas es trabajar en la prevención. Y por favor, que se deje a los vecinos que puedan hacer unas reformas eh, para protegerse en, de, de desgracias como... Como esta, porque el problema que tenemos, es, insisto, es, es, es que no se da ningún permiso en toda la zona de o sea, Marchuquera, para nada. Los vecinos no dejan acceder al ayuntamiento. No, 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 no dejan acceder. Tú quieres uh, um, arreglarte el jardín y cortar dos pinos y eso, vas a pedir un permiso y te dicen que no. ¿A quién te dice que no? Al ayuntamiento? Ah, ayuntamiento, la tercera planta del ayuntamiento que, que, que yo lamentablemente tengo que reconocer que no funciona con la agilidad que, que debería. Bueno, solo preguntaremos al señor Rodenas. Eh, tanto el gobierno está con la autonómica en declarar. zona d'emergència, tota la zona cremada, de manera que s'articularan subvencions, ajudes per a les persones que han patit pèrdues. Es baralla també la possibilitat d'aplicar exencions de l'IBI i de l'ICIO. Com estan aquestes negociacions? bueno, jo, eh, agarrant el fil un poc del que deia Ciro Palmer i agrair-li el nom del govern, el que, el que, bueno, el que algo que és una evidència, que és que el govern no estava de vacances. Estava algun membre del govern de vacances que va haver de d'abandonar les vacances, començant per la mateixa alcaldessa, i, I, a part d'això, vull dir eh, que des del primer minut, des del minut zero de, de l'incendi, el que ha tingut clar el govern ha sigut estar al costat de les víctimes. Eh, I en aquest moment pues, eh, ningú té l'experiència d'haver viscut algo semblant, no? tots érem novels. Jo havia, havia viscut com algo paregut pues, les, les inundacions de l'any 82, però no tenia res que veure en, en això. No? En un principi es va habilitar el, el pavelló del Raval, però es va veure que allí feia molta calor i que no era el lloc idoni. Es va pensar traslladar al, al Baladre, que era un edifici que va inaugurar i que tenia eh, millors condicionants, entre ells l'aire condicionat, i va haver una autèntica onada de solidaritat, que jo també en nom del govern vull destacar i vull agrair, que van arribar oferiments, oferiments dels hotels en ple mes d'agost, eh, per a allotjar les més de 200 persones que es van haver d'allotjar, després quan es va comprovar que, per exemple, en la part de la droga no hi havia mal i la gent va poder tornar a les cases, ja eren menys les, menys les, les persones allotjades. Però des del primer minut ha estat en ment del govern el eh, fer més llevadera, en este cas, eh, la desgràcia d'aquestes persones. És evident que quan l'administració més pròxima és l'Ajuntament i quan tu vas en els primers moments després de que es poguera passar cap a dalt i eres regidor de l'Ajuntament tens que saber que les persones afectades t'han de dir eh, que tens tu el teu, la teva part de culpa. I això no ho tenim en compte perquè ho entenem, no? És a dir, eh, les cares conegudes, en aquest cas, de les persones que han patit aquesta desgràcia, eren els regidors. I la segona part que també vull destacar és, efectivament, al fil de lo que dia Marina, que hi ha hagut una reacció molt ràpida de les institucions. Eh, hem de donar-nos compte que no fa encara un mes que l'incendi s'havia declarat controlat quan ja el Consell de Ministres havia declarat zona d'emergència de protecció civil. I bueno, doncs pues jo crec que a petició precisament d'un plenari amb tots els 25 regidors vam alçar la mà, evidentment que no podia ser d'una altra manera, el 8 d'agost demanant aquesta declaració. No? Què vol dir això? I tornem al que deies de les exempcions, doncs pues que el decret de eh, deixar emergència conforme diu la llei del Sistema Nacional de Protecció Civil, contempla totes aquestes mesures que ha d'anar eh, negociant l'Ajuntament en, els, eh, en els ministeris afectats. En aquest cas, amb el Ministeri de Senda s'haurà de negociar, eh, no doncs sé ara mateix, l'alcance que té el decret, perquè en el decret es dirà realment els ministeris poden intervindre tots els ministeris, però ahir es contempla que es poden contemplar les exencions d'IBI, les reduccions de l'impost d'activitats econòmiques com també de l'impost de circulació de vehicles, inclús en aquells que es declaren sinistre total, exenció total, i, evidentment, també contempla el mateix, la mateixa llei del Sistema Nacional de Protecció Civil, que quan una zona és declarada d'emergència de protecció civil, si es fan aquestes excepcions, el mateix estat és el que reposa la caixa del, del, de l'Ajuntament, el, el fet d'haver deixat de cobrar aquests impostos, no? i jo crec que està tot molt regulat en el mateix decret i podem estar parlant ara mateix a banda de lo que es puga traure per aquesta declaració de 2.210.000 euros que es diu molt prompte en ajudes tant del Ministeri d'Agricultura com de la Direcció General de l'Àguia del Ministeri de Transició Ecològica com del decret del Consell del 4 de setembre i en definitiva, en definitiva jo crec que hi ha hagut una resposta solidària de, de Gandia, de la societat civil de Gandia i una resposta rapidíssima de les administracions, tant Ajuntament de Gandia, Protecció Civil, com eh, Creu-Rotxat, això en, en el tema de l'incendi, però després eh, la Diputació, la, la Generalitat i el mateix eh, Govern de l'Estat. Senyor Rodríguez, m'agradaria que contestarà les crítiques del senyor Palmer. Sí, jo crec que cal diferenciar, jo, bueno, jo agraeix la la, les declaracions dels dos companys de l'oposició, perquè crec que, que al final és el seny no? de, de, la, de la situació. Jo crec que, que, pues, que en els primers moments a vegades uno eh, tampoc està eh, coneixedor de, de tota la situació o, o a vegades diu coses que, que, que després em penedís. No? En aquest sentit crec que s'ha rectificant i la posició de força que tenim tots junts davant d'un drama aixina crec que és molt més positiva per a la ciutadania i després també agrair, a, com ha fet el meu company, no? a tota la gent que es va volcar i també a la gent de, de Marxuquera, que positivament, perquè va haver molta gent que entenem que davant d'un drama, el que comentava el meu company Miguel Ángel, nosaltres som la, casa, la cara visible, som més que rebem, en certa forma, l'odi generat d'una situació que a la gent li sembla injusta i nosaltres pues, hem d'aguantar i callar perquè saps que estàs en una situació que, que certament no tenen raó en moltes coses que plantegen, però que és un, un moment difícil i que has de, de fer pues de, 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 un poc de paret. No? En aquest sentit, a la gent que en positiu també, que també n'hi va haver de Marxuquera, que va estar ajudant i que va estar eh, col·laborant i que després ha, fer fet reunions en, diferents, diferents associacions i han creat un front comú, jo crec que aquestes són les formes no? d'anar avançant i d'anar proposant coses en positiu per anar construint, pues, com dia Vicent, no? I, i plantejar el futur d'una altra forma. I, igual que ara, aquest incendi no s'ha respost com els incendis de fa 10, 5 o 20 anys. No? <coughs> Crec que aquestes són les, solucions. Més enllà d'allò, el que comenta el company Ciro, pues jo no ho, trobe, no ho trobe just perquè realment allí n'hi ha moltes situacions diferents. N'hi ha propietat privada que està en rústic, n'hi ha propietat eh, privada que està en urbà, n'hi ha que està en mig, que no està ni en urbà ni en rústic. Eh, n'hi ha molta legislació per a cada cas i s'ha d'atendre en base a cada legislació. Eh, n'hi ha administracions que juguen papers diferents, la Generalitat ha de donar permisos en propietat forestal privada i pública, nosaltres podem donar en urbà pero eh, claro, el que es Isapar eh, que yo comentaba, ¿no? que genera frustració, però que ara pues, doncs, no, no pots esgrimir a la gent i eh, justificacions, però que s'han d'anar dient. Cada un, abans de llançar crítiques, ha de fer autocrítica i dir, bé, jo estava preparat, jo he complit, perquè, clar, eh, se'ns ha acusat molt a tots els governs, a tots els polítics que han passat, dels processos d'urbanització. Però gràcies a aquests processos, les zones que estaven preparades, que eren urbanes i que han pagat quotes i que han cedit espais, se va poder treballar molt millor, se va poder actuar molt més ràpid. Els camions tenien tot eixida al final dels carrers, tots els carrers estan connectats, tenien els amples perquè passaran els camions de bombes, això no ha passat en les organitzacions que no estan urbanitzades. Vull dir, cada haurà de, també de, de fer, ixa, jo crec que ja estem en moment de fer aquesta operació, de dir, eh, la meva urbanització estava preparada, jo tinc capacitat per poder urbanitzar, jo puc, eh, puc eh, eh solucionar el tema d'urbanització, eh, rebaixar la meva crítica cap als polítics per a aquests processos d'urbanització que s'han demostrat útils i positius per a després una emergència, com sempre més grimit, no? Jo crec que cal també fer començar ja a fer aquesta reflexió, no? no només cara al govern, sinó de cada... Senyor Gregori. Sí, Sí, jo en relació a lo que dius, sí, sí que vaig a ser un, un poc més, crit, més crític, però crític constructiu. Eh, és veritat que l'Ajuntament de Gandia des del primer eh, moment va atendre o intentar atendre les demandes de, de tots els, els veïns. Eh, ha passat ja un, un mes respecte l'extinció de, de l'incendi i és veritat que s'han fet anuncis per part d'altres administracions, ve sigui el Consell de Ministres que el divendres passat aprovava la zona d'emergència i marcava unes uh, eh, ajudes o unes pautes, però encara no n'hi ha eh, unes ajudes reals, eh, econòmiques i davant un pressupost presentades damunt de, de la taula. És veritat que n'hi ha una intenció també del Consell de la Generalitat Valenciana de crear una línia d'ajudes, tant per a, a, nivell públic per als ajuntaments com a nivell particular per als afectats, en aquest cas per les, eh, per les vivendes, però ha passat ja un mes i ara s'han donat 45 dies més per a fer una valoració de de, eh, dels danys eh, materials, clar, això on anem a finals d'octubre, principis de, de novembre. Eh, de la Diputació de València, a hores d'ara tampoc sabem eh, quines ajudes reals va, va donar. Nosaltres sí que hem demanat que se convoque una comissió en la Diputació per a també que doni eh, ajudes. El que vull dir és que quan a, a l'afectat i sobretot el que la seva primera residència, la seva vivenda natural eh, la té cremada i han de reallotjar-lo bé siga en una vivenda eh, municipal o bé siga en un altre lloc tot aquest pas del temps siga un dia, siga deu, siga un mes, siga tres mesos, és moltíssim per tant jo sí que faig una crida a tot i que aquesta voluntat que n'hi ha de les administracions superiors bé siga de, del Ministeri de la Diputació, de la Conselleria o de la Confederació Hidrogràfica de del sucker, sí que de manera celeridad, para que llegue de forma efectiva a los afectados, en este caso, a los municipios. Señor Palmer, para acabar. Yo, como comentaban los técnicos, que más que técnicos para mí son héroes de los que han participado en la extinción de incendios, eh, han comentado que era un incendio muy, muy parecido al de Grecia, al que hubo en Grecia, que desgraciadamente hubieron unos 80, alrededor de 80 fallecidos. Algo habremos hecho bien cuando aquí, no solamente en un incendio de las mismas características, no han habido ni heridos ni, ni fallecidos. Algo habremos hecho bien entre todos. Eh, sí que quiero decir que evidentemente todo es mejorable, que como decía eh, Vicente, que estas ayudas lleguen, lleguen prontamente y lleguen tanto para la recuperación como para la prevención y sobre todo a los afectados, que les llegue todo tipo de ayudas cuanto, cuanto antes. n'hi ha el dit aquell de tot el que s'apanya en diners és barat. Gràcies a, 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 Déu no han hagut que lamentar de desgràcies que no s'apanyen en diners. Però ara que els diners vinguen i a veure si es podem invertir en, en, en que diuen. Doncs pues moltíssimes gràcies als quatre per acompanyar-nos en esta primera, en este primer programa de l'anàlisi. Gràcies. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies.